Aquest ple extraordinari per fer la presa de posició al nou alcalde, president adjunt de la Granada del Penedès. Passo la paraula al... Joan, jureu o prometeu per vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde amb la lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Ho prometo. Sent així, queda proclamat nou alcalde. Entesa municipal del Progrés, per si vol dir 4 coses, o 5 o 6, no sé, qui vulgui. Bona tarda a tothom, i donat que és un acte purament festiu, dono la benvinguda també en nom de l'Entesa a totes les persones que avui assisteixen a aquesta sala d'actes, en el que demostra lògicament que estem dintre d'una normalitat democràtica, malgrat els fets que jo dic que val la pena sempre puntualitzar i quan surt el tema, i avui és un dia d'aquells que surt, en el que la Granada hem fet coses excepcionals que normalment no es fan, que és donar l'alcaldia a la llista que menys vots té i que té solament un representant. D'això nosaltres ens vam queixar, ho vam dir-ho per activa i per passiva. Avui fem la continuació d'aquest matrimoni de conveniència i no fem res més com de fet entenem que és el mateix equip de govern el que continua treballant. Heu fet un canvi en el que és el davant de l'alcaldia, però que està clar que queden moltes coses encara que fer per la Granada amb els 9 o 10 mesos que puguin quedar de legislatura. Des d'aquí, lògicament, nosaltres ja us vam oferir en el primer dia d'aquesta legislatura que les coses importants d'aquest municipi estaven disposats a pactar-les. Sembla ser que no ha estat possible, possiblement, entre altres coses, perquè vosaltres teniu clar quin era el camí en els temes puntuals i concrets que volíeu fer, i ara ja m'estic referint directament al tema de l'escola, com 3 anys després estan pràcticament en el mateix lloc allà on estava, possiblement una mica més embolicat fins i tot des de l'àmbit jurídic, i per tant tots plegats hem perdut l'oportunitat que l'escola de la Granada en aquests 3 anys haguessin tingut la possibilitat de veure-la feta, i el més segur és que no la veurem en aquesta legislatura. Per tant, reclamo des d'aquí que es continuï treballant en aquesta línia, perquè aquesta és una qüestió que ens interessa a tots, tant els que estan al govern com els que estan a l'oposició, i insisteixo, nosaltres des del començament d'aquesta legislatura i en tota la lleialtat, no cap a vosaltres, sinó la lleialtat cap al nostre electorat i cap al poble, evidentment, ho hem de dir-ho clar, no ens enganyem, vull dir, això funciona així, no? Però vam intentar sempre que aquest tema realment pogués sobrepassar una mica les línies dels partits. No ha estat possible i ho paguem tots plegats, i per tant avui la crítica que puc fer a aquest equip de govern i que avui tornes a encapçalar és que no s'ha fet bé la feina i que ens queden encara uns mesos per davant, i espero i desitjo que realment això ho puguem acabar d'enllestir i puguem veure aquesta escola. Per altra banda, és responsabilitat meva també desitjar-te que pel bé d'aquest municipi, pel bé de la Granada, que puguis tenir sort. Està clar? Molt bé. Joan, ara el Joan del Partit dels Socialistes. Sí, molt bé, molt bona tarda. Joan Cols, et desitjo moltíssima sort amb el que resta de legislatura, per tant continuarem treballant plegats com fins ara. Valoro molt positivament l'any que he estat d'alcalde, per tant satisfet de treballar per la Granada en l'àmbit dintre del que és l'alcaldia. Per tant, he tingut moltes satisfaccions. Ha estat en algun moment difícil i complicat, però evidentment amb el conjunt de l'equip de govern hem treballat força bé, i evidentment no entraré a debatre qüestions que ha plantejat el cap de l'Entesa del Progrés, perquè és reiteratiu, és a dir, cada vegada diu el mateix i per tant em penso que no val la pena.
El protagonisme avui és per part del Joan Cols, com a nou alcalde, i les valoracions de la feina feta, el que estem fent o el que hem deixat de fer, suposo que al final de la legislatura ja prendrem tots compte. Jo aquí portava una llista de coses que hem fet en aquests 3 anys, però me l'estalviaré. Per tant, hi ha hagut algú que diu que ha donat un tomb per la granada i em penso que ja s'ha vist en 3 anys la feina que s'ha fet, i quan acabem l'any que ve la legislatura ja ho veurem. El que sí, l'únic que diré, que els pactes ens van i ens venen segons funciona. L'any 99 et va anar molt bé el pacte amb el PSC, amb el Joan Iniesta, i aquesta legislatura no t'ha anat bé el pacte. És el que hi ha. Per tant, ho sento moltíssim. Joan, moltíssima sort i treballarem plegats com sempre. Molt bé. Bé, em toca a mi. Jo sí que seré molt curt, però bueno, com ha dit el Joan, doncs em toca... Avui és un dia per celebrar aquest acte democràtic que fem. Bé, benvolguts veïnes, benvolguts veïns. Permeteu-me unes poques paraules per tancar aquest plenari extraordinari, mitjançant el qual torno a assumir l'honor i la responsabilitat de ser alcalde del nostre poble en compliment del pacte de govern 2007-2011. En primer lloc, vull saludar-vos a tots plegats, veïnes i veïns, amics i amigues, amb un esment especial a la meva família, a qui hauré de treure unes quantes hores més per dedicar-les a les tasques municipals. Però també als alcaldes i regidors de l'Alt Penedès, que ens han volgut acompanyar, a Joan Raventós, diputat de l'Alt Penedès, i també al diputat Antoni Castellà, secretari segon de la Mesa del Parlament de Catalunya. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Aquest és un acte de normalitat democràtica, de normalitat política, de normalitat ciutadana, que comporta alhora 2 valors ben importants, diria que decisius en moments de crisi com els que estem vivint arreu: continuïtat i un nou impuls de govern. Us trobeu amb un mateix equip, però amb unes energies renovades per enllestir el mandat municipal. Tenim davant nostre tot un any que de ben segur no serà complicat, intens, exigent, però fonamentalment il·lusionat. La crisi econòmica que ens envolta representa una oportunitat d'or per fer comunitat, per fer xarxa, per fer poble. Tant de bo que d'aquí un any puguem tots plegats trobar-nos i concloure que no hem passat l'any en debades, que la Granada és millor en termes de cohesió, en termes de benestar, en termes de perspectives per a les persones i les famílies que tenim el goig de viure-hi. Per acabar, vull expressar a les forces del govern i a l'oposició municipal un agraïment per enriquir la democràcia local, un encoratjament per no renunciar mai a la serenor i a l'esperança, i una crida ben castellera: més que mai hem de fer pinya. La Granada ho mereix, ho necessita i ens ho reclama. Moltes gràcies a tots i a totes. Bé, aixequem la sessió, ja s'ha acabat. Bon.